Maria Telkes va néixer el 12 de desembre de 1900 i va morir el 2 de desembre de 1995. Va ser una inventora i científica hungaroamericana que va treballar en tecnologies d'energia solar. Telkes, filla de l'Ada Telkes i Maria Lavanda Telkes, es va criar a Budapest. Va estudiar química física a la Universitat de Budapest, on es graduà el 1920, i obtingué un doctorat el 1924. Es va convertir en instructora a la institució el 1924, però va decidir emigrar als Estats Units després de visitar un familiar, que treballava en aquell moment com el cònsol hongarès a Cleveland. El 1925 va acceptar un lloc com a biofísica per a la Cleveland Clinic Foundation, on va treballar amb el cirurgià nord-americà George Washington Crile per crear un dispositiu fotoelèctric que registrés ones cerebrals. És coneguda per crear el primer generador d'energia elèctrica termoelèctric l'any 1947, quan va dissenyar la primera calefacció solar per a la Dover Sun House a Massachusetts, construïda totalment amb calefacció solar per l'arquitecte Eleanor Raymond i la primera nevera termoelèctrica l'any 1953, utilitzant els principis de termoelectricitat de semiconductor. Va ser una inventora prolífica de dispositius tèrmics pràctics, incloent una desaladora en miniatura per als bots salvavides, la qual utilitzava energia solar i condensació per recollir aigua potable condensada. L'invent ha salvat les vides d'aviadors i mariners, que s'haurien quedat sense aigua en quedar-se sols al mar. Una de les seves especialitats eren els materials de canvi de fase, incloent sals foses, per emmagatzemar energia tèrmica. A les seves classes, un dels materials preferits era la sal de Glauber, que és el sulfat sòdic. Se la considera una de les fundadores dels sistemes d'emmagatzematge d'energia tèrmica solars, fet pel que es va guanyar el sobrenom de Reina de Sol. Es va mudar a Texas per la dècada dels 70 i va assessorar diverses empreses d'energia solar, incloent Northrop Solar, que va esdevenir BP Solar finalment. Va guanyar el Premi de la Societat de Dones Enginyeres el 1952 i el Premi Greeley Abbott de l'American Solar Energy Society el 1977 i el 2012 va ingressar al Saló de la Fama d'Inventors Nacionals.